Molt bona nit. Comencem avui l'Estira i Arronsa amb una afirmació i després preguntem què li sembla al convidat d'avui. És Catalunya qui finança Espanya des de molts punts de vista, ho ha dit Artur Mas en resposta al ministre d'Hisenda Cristóbal Montoro, que ahir dimarts va assegurar que l'Estat és qui paga els serveis que presta la Generalitat. Albert Rivera, president de Ciutadans, molt bona nit. Bona nit. Benvingut. Gràcies. Suposo que no li sembla bé la frase, no? Però és molt contundent. No em sembla bé ni la d'Artur Mas ni la de Montoro, perquè les dues són mitges veritats o mitges mentides. Els que financien el conjunt de serveis som els ciutadans espanyols, que entre tots, cadascú amb la seva renta, amb els seus ingressos, amb molta duresa en aquest moment de crisi, està finançant el servei públic. I en aquest sentit el que hem de decidir és prioritzar en què volem gastar els pocs diners que tenim i sobretot com volem reactivar l'economia. Aquesta dinàmica d'Artur Mas i del separatisme d'anar culpant d'allò que passa a Catalunya a la resta d'espanyols em sembla absolutament absurda, moltes vegades fins i tot injusta, i també em sembla malament que el ministre tregui pit de dir que està finançant la situació a Catalunya, perquè qui ho està passant malament no és el ministre, ni l'Estat, ni el senyor Mas, són els ciutadans i els empresaris. Per tant, no m'hi sumo a cap de les dues, jo crec que hem de canviar el xip, hem de pensar que tots contribuïm amb el nostre granet de sorra, amb els diners de tots, allò que es diu Hisenda, som tots dos, sí, som tots, no és Mas ni Montoro, i per tant em semblen afirmacions molt polítiques, molt d'allò de Villarriba contra Villabajo, que diem d'Estira i Arronsa, com el propi títol del programa, però evidentment no les comparteixo. Molta gent que hi ha a casa segur que s'està preguntant, en aquesta casa s'ha parlat molt de balances fiscals. L'altre dia el conseller d'Economia, el senyor Mas-Colell, deia que s'estaven calculant les balances a Madrid i ho deia amb esperança, no? Com pot ser que els números es puguin interpretar de tantes maneres? Perquè al cap i a la fi és com una caixa, no? O hi ha diners o no hi ha diners i provenen d'una banda i se'n van a una o se'n van a una altra, no? Per tant, què passa que a l'hora de calcular-ho és tan complicat i tenen tantes interpretacions? Jo crec que quan la política es fica pel mig de la tècnica, doncs acaba manipulant-ho quasi bé tot. I en aquest cas estem parlant de la tècnica d'un càlcul d'un paràmetre molt concret, que són les balances fiscals, i també hi ha balances comercials que no es calculen, que són la venda de productes catalans a la resta d'Espanya o de la resta de comunitats, i les balances socials, que és l'atur i les pensions. Hi ha moltes balances dintre un territori, dintre un país, però per mi cap d'elles són determinants. És a dir, jo crec que dintre del debat intern a Espanya podem debatre diguéssim, quins serveis es presten a cada comunitat a canvi de quina suficiència financera, de quins recursos, però en cap cas per mi serveixen per justificar ni la ruptura d'un país, ni l'odi, ni la confrontació. Per tant, a mi em sembla que aquest discurs de les balances fiscals que fa el senyor Mas-Colell em sembla profundament immoral moltes vegades, no? És a dir, fer vendre-li a la gent que els 50.000 milions de deute que tenen entre el tripartit i Convergència i la Generalitat tenen alguna cosa a veure amb un senyor que paga els seus impostos a Madrid, o a Extremadura o a Astúries. No hem de culpar els ciutadans. Jo crec que és un greu error culpar els ciutadans de la resta de comunitats del que passa a cada comunitat. Jo crec que el govern de Catalunya té responsabilitats del que ha fet i el que no ha fet, el govern de Madrid i d'Espanya té les seves responsabilitats, com les té l'Ajuntament de Badalona o de Barcelona. És a dir, és un debat de veritat, jo crec que hem de fer pedagogia, evitar aquests debats de confrontació que interessen alguns governs per evitar les seves responsabilitats, però que són nefastos per la convivència. Deixem ara de banda el tema ideològic, després parlem, dret a decidir, només faltaria que en una entrevista no parléssim d'aquest tema. Però ara que parlem de diners, no? Vostè creu, deixant de banda ja li dic els sentiments, que Catalunya està ben tractada a nivell econòmic, fiscalment? Bueno, és que jo insisteixo en la idea, com a territori ja sé que són les persones. Ja sé que potser trenca una mica la dinàmica del nacionalisme, però és que és la meva visió. Jo pago el meu IRPF, i pago el meu, si el tinc, en aquest cas no impost de patrimonis, tens les teves desgravacions, pago els meus IBIs a l'Ajuntament, pago uns diners a l'Estat, altres diners a la Generalitat, en el tram autonòmic, i el que demano als meus gestors és que gestionin bé els meus diners. A partir d'aquí, a Catalunya tenim uns serveis, sanitat, educació, serveis socials, policia, justícia compartida amb l'Estat. Tot això jo el que vull és que l'Estat valori quan val i quan necessitem per mantenir un nivell i un estatus, diguéssim, mínim a tota Espanya. Aquest és el nostre model, un model, diguéssim, de tall federal, però un model cooperatiu, igualitari, en el que jo a qualsevol racó d'Espanya garantitzi que hi ha escoles, que hi ha hospitals o que hi ha serveis socials, però també qui vulgui pagar-se més, perquè ens entenguem, que s'ho pagui del seu tram autonòmic. Li poso l'exemple del que ha passat a Extremadura fa poc, del debat aquest sobre l'IRPF. Nosaltres estem a favor de que les comunitats puguin pujar o baixar el seu tram autonòmic. De fet, Ciutadans plantegen aquest ple proper una baixada de l'impost de l'IRPF en el tram autonòmic a les classes mitjanes perquè reactivi l'economia, perquè la gent tingui una mica més a la nòmina i reactivem l'economia i recaptem més. És un model fiscal. Altres creuen,
com a Esquerra o Convergència, que hem de pujar els impostos, les taxes, i que així farem alguna cosa. Jo crec que pujant els impostos hi ha menys consum i, per tant, menys economia i, per tant, menys recaptació. Són dos models fiscals diferents. Però, en resum, jo crec que Catalunya necessita, sobretot, posar amb transparència totes les comunitats quant tenim de serveis i de competències i quant costa, i autofinançar-ho. I a partir d'aquí una part vindrà de l'Estat i una altra part vindrà d'impostos autonòmics o locals. És que així ho fan els països federals, com Alemanya, i no passa res. La gent pot debatre tranquil·lament aquests temes cada 5 anys o cada 10 anys, amb els paràmetres actualitzats, i no hi ha cap problema. El que passa que hi ha una ideologia de fons, lamentablement, que intenta fer d'aquests debats normals i habituals i fins i tot legítims dintre d'un país, intenta fer bandera per dir, doncs així el que hem de fer és trencar el país i aixecar fronteres o ser un estat diferent. Aquí no val, és fer trampes amb unes dades que, insisteixo, Estats Units, Àustria, Alemanya, països federals, habitualment debaten sense que ningú s'aixequi de la taula, perquè ens entenguem, i jo crec que aquí hem d'estar tots a taula i debatre el tema, i el govern d'Espanya, també estic d'acord amb alguna crítica que se li fa, hauria de liderar això. En comptes d'estar amagat el senyor Rajoy, que s'amaga molt per això i per altres temes, hauria de liderar el país i agafar el debat del sistema financer autonòmic, que s'ha de renovar a finals d'any, i assentar les comunitats ja. Jo crec que això és un tema que té pendent el govern. Parlem de l'altre tema, del sentiment. Els que són partidaris del dret a decidir, que sembla que aglutina una majoria, com a mínim, al Parlament. Després no sabem a la societat perquè per això s'haurien de posar unes urnes i a veure què votaria. Vostès no estan, des de Ciutadans, no estan d'acord amb això, però sí que és cert que hi ha un sentiment, sigui pel que sigui, perquè sigui així, moltes vegades hi ha gent que ho barreja amb el tema de la crisi, alguna resposta sí que se'ls ha de donar, no? És que jo sí que estic a favor del dret a decidir a les autonòmiques, a les locals, a les europees, a les generals, volem decidir llistes obertes, altres no volen, volem primàries als partits, volem transparència, és a dir, jo vull més democràcia, però la democràcia té unes regles de joc, efectivament, i jo no crec que Catalunya sigui una colònia oprimida, jo no crec que Catalunya sigui el Sàhara, i per tant, el dret d'autodeterminació, que és l'eufemisme que s'utilitza, dret a decidir, perquè no hi ha dret d'autodeterminació, no existeix. És a dir, fa poc el senyor Obama contestava als separatistes al sud d'un estat del sud, de Texas, una resposta a una petició precisament d'autodeterminació, i li recordava que vostès poden canviar el govern, vostès poden esmenar la Constitució americana, que s'ha esmenat moltes vegades, però vostès no tenen dret a separar la gent ni a aixecar fronteres dintre d'aquest país si no respecta les regles de joc. I jo li dic el mateix al senyor Mas, és a dir, vagi vostè al Congrés dels Diputats, si tant li importa aquest debat, que és l'únic debat que porta aquest govern al seu programa pràcticament, doncs que vagi el senyor Duran i Lleida, que és portaveu de Convergència i Unió al Congrés, o el senyor Alfred Bosch, que és d'Esquerra, i que demanin un debat sobre això. I és curiós i simptomàtic que no s'accepti aquest debat, perquè no se li dona legitimitat al Congrés dels Diputats, perquè no se li dona legitimitat al conjunt de la sobirania espanyola. Aquest és el problema de fons. Hi ha un xoc d'una legitimitat democràtica, que és la Constitució i la sobirania nacional, amb un xoc d'un sentiment, que un sentiment està molt bé, però les lleis sobretot s'han de complir o modificar. Jo li demano a Mas que abandoni aquest debat, que si vol fer alguna cosa ho faci seriosament i no fent, diguéssim, reunions ni fotos ni cimeres, sinó que se'n vagi al Congrés i ho porti. I si guanya la votació, jo com a demòcrata acceptaré participar en un referèndum. Si perd la votació, que ens deixi en pau... Però el Congrés no acceptarà, perquè el Partit Popular no... A veure, fent números, a no ser que podrien canviar, evidentment, però el Partit Popular no està per la tasca i el Partit Socialista ja ho ha deixat clar que proposa una reforma de la Constitució cap a un model federal, però sense dret a decidir. Però és que això és la democràcia, no? Al final és que el que no pot ser és a dir, no, jo és que vull anar al Congrés i que em doni la raó. Bé, doncs vostè ha de convèncer la gent, no? I poso l'exemple d'altres països que s'han autoconvençut. A mi el model escocès o el model canadenc a mi no em desagraden. El que passa que no són el model espanyol. Primer, perquè la sobirania és de tots els ciutadans, i segon, perquè qui ha convocat, qui ha decidit i qui ha pres una decisió després de molts anys han estat els governs del país. Ha estat Cameron, no ha estat el president o el govern canadenc, no ha estat la part que vol, diguéssim, substituir el tot. I jo crec que aquesta és la clau. Artur Mas no reconeix que la sobirania resideix en el conjunt del poble espanyol perquè tenen una visió identitària i antiga de Catalunya, no una visió, diguéssim, de pacte constitucional, que jo crec que és la que hi ha. Per tant, jo en aquest sentit, insisteixo, dintre de les regles de joc, sempre que sigui convocat per un govern d'Espanya, jo no crec que s'hagi de fer un referèndum. A mi no em veuran defensar-ho, entre altres coses perquè jo crec que és negatiu per Catalunya separar-se de la resta d'Espanya i de la Unió Europea. Però qui vulgui fer-ho, estem en democràcia. Es pot canviar el model, reforma el finançament, vostè mateix ho recordava, que toca, és a dir, ja fa temps que toca un finançament més just.
Clar, ja, però és com si jo... hi ha qui pensa que si tinguéssim un millor finançament no estaríem parlant d'independència o de dret a decidir Ho ara. veurem perquè s'ha de reformar aquesta llei i jo sóc partidària que es reformi aquest sistema de finançament, però en cap cas barrejant-ho amb la separació o l'aixecament de fronteres, que és una cosa anacrònica. Per tant, jo crec sincerament que el debat dintre d'un estat democràtic i descentralitzat no només és legítim, sinó necessari, és bo que parlem de tant en quant de com funcionen les coses, però també acceptem fer debats sobre com funcionen les coses a Catalunya, no? Perquè aquí sembla que hi ha una mena de silenci o de segrest del debat polític a Catalunya, en el sentit que aquí no tenim pressupostos, és l'única comunitat autònoma sense pressupostos, aquí s'apugen impostos sense explicar què es destinen, com estem veient ara a l'última pujada de l'ITP, de l'impost que afectarà sobretot a la venda de pisos a segona mà, encara prou dificultats tenen ja qui vulgui vendre un pis per pujar-li 2 punts més d'ITP. Aquests debats no tenim mai un furt dels debats democràtics al Parlament perquè l'única obsessió del govern de Catalunya és separar Catalunya de la resta d'Espanya. I tota la resta de debats democràtics, legítims, que tenim competències, com el debat pressupostari o d'impostos, estan absolutament segrestats del Parlament. Per tant, seguirem insistint nosaltres com a grup parlamentari Ciutadans a fer oposició i a demanar explicacions i sobretot, sisplau, que portin els pressupostos perquè s'estan fent retallades o pujades d'impostos sense que els ciutadans coneguin els pressupostos i sense que els grups parlamentaris podem controlar el govern, que és la nostra funció també, no? Vostè mateix ho deia, no hi ha pressupost. Tenim una xifra de dèficit de l'1,3 que de moment és per totes les comunitats i s'ha de negociar en singularitats, però mentrestant és que el govern tampoc no té qui li aprovi, perquè el soci que no és soci, és a dir, Esquerra Republicana, que té aquest pacte per la governabilitat, ja dic que no està per això ni per algunes dècimes més, tampoc, Bueno, jo crec que això demostra el que representa un pacte amb Esquerra Republicana, que és símbol d'inestabilitat, ho ha sigut tota la vida i ho és especialment en aquests moments. És a dir, Esquerra només vol separar Catalunya de la resta d'Espanya, fins i tot ha dit el senyor fa poc el senyor Junqueras deia que si per ells fos ja haguessin donat un cop contra la Constitució i haguessin fet una declaració unilateral d'independència. El senyor Mas ha dit que no, per això. El senyor Mas ha dit que no, però el que mana, el que diu si s'aproven els pressupostos o el que diu si s'apuja o no impost, i el senyor Junqueras està dient aquesta barbaritat, que és una barbaritat des del punt de vista democràtic. Per tant, això és el que tenim, i el senyor Mas va convocar eleccions anticipades, es va equivocar, no vol dir-ho, però es va equivocar, tothom ho dona per fet, i en comptes de rectificar, buscar consensos, mirar a tot l'arc parlamentari, perquè hi ha molts partits que podem arribar a acords puntuals o determinats amb el govern, en comptes de buscar l'estabilitat, s'ha tirat en mans d'Esquerra Republicana voluntàriament, amb la qual cosa és un partit que signa un acord i quan passen 3 setmanes no el compleix. I jo què dic? Que els que hem de ser alternativa en un futur a Catalunya ens hem de mentalitzar, i jo dic aquí com a president de Ciutadans, si ens toca estar donant suport a un govern o ens toca governar Catalunya, que pot ser en un futur perquè el Parlament està molt obert, el que no farem mai és no complir amb un acord d'estabilitat, perquè la gent necessita estabilitat per treballar, per contractar amb la Generalitat, per saber si li pugen o li baixen el sou als funcionaris. I tot això ho garantitza partits que podem aportar estabilitat i convivència dintre Catalunya. Per tant, diguéssim que Esquerra Republicana fa just al contrari del que nosaltres faríem, que és demanar-li al senyor Mas que pugi impostos i defensi només la separació i en canvi no donar una certa estabilitat als treballadors i a les empreses a Catalunya. Vostè creu que es farà la consulta? Ara que hi ha moltes veus que diuen, jo crec que no, el mateix senyor Duran ho deia en privat, podríem dir, amb alguns militants. Vostè creu que es farà, que no? Jo crec que a curt termini i dintre del marc legal i constitucional jo no veig cabuda, perquè és que ja li dic, el senyor Mas no està optant per la via de dir, bueno, fem això, parlem amb el govern d'Espanya, si algun dia el govern d'Espanya ho decideix. Ni amb interpretacions amables que es diuen de la Constitució, perquè això s'ha dit. Però sap què passa? Que la Constitució és flexible, evidentment, però és que, clar, hi ha l'article número 1 de la Constitució és que ho diu molt clar, diu la sobirania resideix en el conjunt del poble espanyol. I això vol dir que si volem fer consultes territorials tenim dues opcions, o canviar la Constitució per tot Espanya i amb un procés de canvi constitucional que existeix, però com vostè deia abans necessita 2/3 de la cambra, per tant, i un suport popular important, o acceptem que vivim en un país i l'intentem arreglar. És que aquesta és l'altra. Nosaltres tot el dia parlant de separar-nos i la pregunta és, i si arreglem el país? Incloent-hi Catalunya, és a dir, Catalunya tampoc funciona en moltes coses. Però escolti'm, jo soc català, no deixaré de ser català perquè el govern no m'agrada. Hi ha gent que vol deixar espanyola dient que el govern no funciona. És veritat, el govern de Rajoy no funciona com ens agradaria a molts i el govern Zapatero tampoc ho va fer. Però jo no em plantejo deixar de ser el que soc com a ciutadà català i espanyol perquè els meus governs no m'agradin. Simplement intento plantejar alternatives. Per tant, jo crec que aquest debat a ple segle XXI, dintre de la Unió Europea, que està en un debat d'unificació de polítiques fiscals, bancàries,
té sentit un debat de secessió dintre la Unió Europea purament per una qüestió econòmica? No. L'única qüestió que jo admeto, encara que discrepo, és la qüestió de no voler ser espanyol. Escolti, miri, hi ha dies que estàs més d'acord o menys amb el que passa al teu país, però jo no tinc la culpa de que hi hagi gent que no vulgui ser espanyola, però el conjunt de ciutadans espanyols ens hem dotat de regles de joc i jo crec que el que hem de fer és arreglar el nostre país, no trencar-lo. Vostès des de Ciutadans parlen molt que això està generant una confrontació. Vostès la veuen al carrer, realment? No, bueno, si fos al carrer seria ja un drama, no? Però al carrer el que estem veient és una, com dirien, una fractura interna, no? És a dir, fractures d'aquelles no escrites, és a dir, converses entre amics, entre familiars, entre companys de treballs, entre àmbits determinats on abans, amb normalitat més o menys, i fins i tot en bromes, parlava de temes polítics, jo estic detectant, i m'ho diu molta gent també, doncs en aquests entorns la gent es crispa més, hi ha més tensió, es porta amb un debat sentimental i els sentiments són de cadascú, és a dir, tu no li pots... És que al final aquest debat, no oblidem, anem a la part humana perquè al final també la part humana té una part molt important en tot això. Al final aquest debat de separar Catalunya de la resta d'Espanya, per qui sigui català i no vulgui ser espanyol, al final és un debat que si passa o no passa seguirà sent català i seguirem sent un ciutadà català, li agradarà més o menys la seva condició d'espanyol o d'europeu, però això no canviarà. Ara, els que volem ser catalans i som espanyols i volem ser europeus, deixar de pertànyer al nostre país o ser estrangers al nostre país és un des del punt de vista humà, des del punt de vista cultural, social, econòmic. Per tant, s'ha d'entendre que això genera una crispació important i tots els països que han volgut secessionar, separar territoris, sempre hi ha una fractura social interna. Per tant, jo el que reivindico és que abandonem aquesta via, que posem el que ens uneix a sobre la taula, que els catalans internament i amb la resta espanyols tenim moltes més coses que ens uneixen de les que ens separen, i això jo crec que la política ha de posar, podríem dir, solucions en aquesta història i per tant estic diguéssim obert a debatre de les coses sempre dintre de les regles de joc i amb una voluntat d'unir. Jo crec que l'atur, per posar un exemple, la principal preocupació dels catalans és l'atur i estic d'acord i estarem d'acord tots que des d'un votant de Convergència fins a un votant del PP, d'Esquerra, de Ciutadans, del qui sigui, tothom al seu entorn tenim casos de familiars o d'autònoms o de treballadors que estan a l'atur o que han perdut la seva empresa. Per tant, i si posem allò que ens uneix a sobre la taula. És el nostre plantejament en aquesta legislatura, però no tenim sort, perquè aquests temes no estan a l'agenda del govern. Ja per acabar, no puc evitar preguntar-li pel cas Bárcenas, perquè no tenia massa a veure en tota la resta, però també és un tema de política, cada dia anem coneixent alguna cosa més, no sé. Home, jo crec que el cas Bárcenas, si fos en un altre país... Presumptament, tot? Si el cas Bárcenas fos el cas Jackson, perquè ens entenguem, o Smith, als Estats Units, i el director de Washington Post se n'anés al Tribunal Suprem i li entregués uns documents probatoris, aparentment, de que poden haver-hi finançament il·legal del partit que governa durant 20 anys, jo crec que ningú tindria cap dubte que als Estats Units s'hagués constituït ja, si no una comissió d'investigació, una compareixença del president urgent, i jo crec que això és el que li reclamo. Si volem ser un país democràtic seriós, el senyor Rajoy ha d'anar al Congrés dels Diputats, donar explicacions, si creu que el que ha fet el senyor Pedro J. al Mundo o al País no és cert, s'ha de querellar contra ells, ha d'aportar també políticament explicacions que no són avui creïbles des del punt de vista ciutadà, i si no fa tot això, crec que té els dies comptats, perquè és que un govern no es sustenta des de la desconfiança, i és molt greu, són milionades autèntiques de possible diner públic d'aquests contractes que podien haver-se endut presumptament des de governs del Partit Popular, igual que hem fet en el cas Palau a Ciutadans, que hem forçat la compareixença finalment del senyor Mas, que vindrà el 31 de juliol, encara que sigui a ple estiu, vindrà al Parlament, doncs jo crec que exactament el mateix s'hauria de fer a Madrid. El senyor Rajoy ha de donar la cara, millor que la doni ell, que no que li forcin a fer-ho, té majoria absoluta, ho sabem, però aquesta gestió del plasma, del silenci i de no donar importància no és bona. S'ha de governar, però s'ha de tenir autoritat moral per governar. I jo crec que Rajoy l'està perdent, sobretot amb aquests silencis i amb aquest no passa res, que jo crec que sí que passa i que és molt greu. Doncs li agraeixo moltíssim la seva presència a l'Estira i Arronsa. Molt bé, ha estat un plaer. Gràcies. Molta sort.